Els sindicats i la patronal de l'ensenyament concertat es reuniran demà amb el conseller d'Educació i el d'Economia. Volen negociar la proposta de l'executiu de suspendre l'acord d'equiparació salarial d'aquest col·lectiu amb el de l'ensenyament públic. Els sindicats han anunciat que, si no s'arriba a cap acord, convocaran mobilitzacions. El professorat de l'ensenyament concertat podria tornar a sortir al carrer si el govern decideix suspendre el procés d'equiparació salarial d'aquest col·lectiu amb el del sector públic. Els sindicats asseguren que no renunciaran a l'acord pactat el juliol de 2008, que suposa igual el sou dels treballadors de la concertada amb els dels interins de la pública. Ens tornen dur a la situació que ens varen dur, irresponsable, a més, a la situació que ens varen dur ja fa un any i mig. És que després de tenir una oferta damunt la taula més o manco relativament bona o relativament acceptable, incompleixen i tornem enrere. Demà, sindicats i patronal del sector concertat es reuniran amb els consellers d'Educació i d'Economia per apropar postures. Si finalment no s'arriba a cap acord, els sindicats anunciaran un calendari de mobilitzacions que podria desembocar en vaga, com ja va tenir lloc l'abril de 2008.